Hoy estem aquí amb Isaac, que és profe de música i tutor de primària. Però no estem aquí per això, no. Perquè ha guanyat una plaça a l'agrupació musical de Massarrojos. A banda de director, quins instruments toques? Jo vaig començar en la trompeta. Vaig començar en 7 anys a la banda del meu poble i després vaig continuar en el Conservatori de València i també vaig estudiar el piano, que era requisit per a ser director. Jo des de xicot volia ser director i vaig començar a estudiar els dos instruments per a la meva finalitat, que era ser director. Per què vas triar estudiar música? Jo crec que com a valencià, la tradició musical que hi ha en la comunitat valenciana i a més ser de viure en un poble, jo crec que de naixement ja vols estudiar en la banda de música. No? Tots els meus amics ja anaven a solfeig, tocava un instrument, jo també vaig voler continuar. Què és més difícil per a tu, ser professor o director de banda? Jo crec que professor, perquè quan eres director de banda te fan més cas. Sí que és veritat que estàs en 50, 60, 70 persones o 80, però estan per un mateix comú, no? Que és fer música. Què li diries a un xiquet o a una xiqueta que vol estudiar música? Què li diria? Doncs que és un molt, molt productiu, que és passió, ja que tindré passió per a ser músic i que després fas molts amics. És un món que te dona moltes coses positives, sincerament. Per què portes tatuada una clau de fa? Perquè és la meva firma. És la meva firma. Jo des de quan vaig començar a fer la meva firma, jo sempre començo en clau de fa i com en el piano se toca en clau de sol i clau de fa, per aquest motiu. Què és l'agrupació musical de Massarrojos? Doncs és una banda de música sinfònica, val, del poble de Massarrojos, que pertany a la ciutat de València. Porta allí des de setembre, coneguent-los, veient com toquen, ells me tenen que conèixer a mi també com a director, per tant necessitem uns mesos també per a fer, que n'hi hagi una relació, no? entre ells i jo, de treball i de... Exactament. I de poder fer la música xus. Quina és la primera hora que dirigiràs? Doncs vaig a començar en la primera part en un pas doble. Normalment les bandes de música amateurs comencen un pas doble cada part, són dos parts, i dirigiré Andrés Contrabandista del compositor Òscar Navarro. Vale, Òscar Navarro és un compositor que ha guanyat Goyas i està per a bandes sonores. Ell va estudiar en John Williams, en Los Angeles, i el que passa que al ser de la comunitat valenciana fa molta música de banda. Quina és la teua il·lusió professional d'aquí a 20 anys? D'aquí a 20 anys? A veure, m'agradaria dirigir la banda municipal de València, encara que sé que és complicat. I sobretot en les bandes que estic, fer-les més grans i de major qualitat musical. Que per això estic i per això començo a ser una banda de música. Doncs pues moltes gràcies. Perfecte, gràcies a vosaltres. Gràcies. Adeu.